L'empresa manresana AUSA ha creat 45 nous llocs de treball amb el projecte de disseny, desenvolupament i producció de vehicles industrials elèctrics per a la construcció, la indústria, l'agricultura, la jardineria o els serveis municipals. Aquest projecte de creixement de l'empresa, amb seu a Manresa, ha suposat una inversió de 3,1 milions d'euros i ha comptat amb un ajut de 200.000 euros d'Acció, l'Agència per a la Competitivitat de l'Empresa del Departament d'Empresa i Treball de la Generalitat, a través de la línia d'incentius d'alt impacte. Estem molt satisfets d'haver pogut contribuir amb la nostra part en aquest projecte que apuntala AUSA a Manresa, que apuntala un projecte industrial que té un llarg recorregut, avui ho hem pogut veure, però que sobretot té molt de futur. De fet, amb aquests 3,1 milions d'euros d'inversió, amb aquest projecte, el que es garanteix és aquesta vocació de creixement, que es concreta en 45 llocs de treball futur, però sobretot amb una consolidació a molts mercats, consolidació de la tecnologia pròpia, que és el que explica l'èxit d'AUSA fins ara i que segur que l'explicarà en el futur, en definitiva un posicionament competitiu de l'empresa. Torrent ha visitat l'empresa aquest divendres i ha pogut conèixer de prop el procés de fabricació i disseny d'un dúmper i un manipulador telescòpic que funcionen amb bateries de liti i amb una autonomia mínima d'una jornada laboral intensa i les mateixes capacitats que els vehicles de combustió. Això els permetrà també continuar una expansió internacional que ja està a hores d'ara per sobre del 70% de vendes a 90 països, per tal de satisfer la creixent demanda d'aquest producte, sobretot provinent dels Estats Units. Jo crec que hi ha un clam social que el sabem llegir tots, cap a la descarbonització, cap a poder deixar un entorn més net als nostres, a les següents generacions. Aquest clam social l'hem llegit bé i després hi ha tendències de mercat. En aquest cas s'alineen les dues. Tenim molt clar que el futur, sobretot començant per les màquines de potència més baixa i anar pujant, el futur és elèctric. La tecnologia hi és, està al mercat, nosaltres la dominem, hem sigut capaços de portar-la a la indústria i poder ajudar aquesta descarbonització des d'una empresa industrial ens omple d'orgull. Nosaltres pensem que això és el que ens permet, el domini de la tecnologia des de Manresa ens permet competir a tot el món i això ens permetrà segurament doncs, omplir un segon torn i un tercer torn. Per tant, estem parlant de crear llocs de treball a la fàbrica, estem parlant de crear llocs de treball d'alt valor afegit en la innovació de la companyia, que en el fons és el que ens dona la clau del futur. Fundada el 1956, AUSA es dedica al disseny i producció de vehicles industrials compactes i compta actualment amb una plantilla de més de 300 treballadors, 40 dels quals són enginyers de l'àrea de R+D. En el seu moment també van produir un minicotxe, el PTB, al qual el conseller Roger Torrent no ha resistit a enfilar-s'hi.